Només has d'esperar fins demà passat. Són forts aquells 3? Oh, i tant! Oh! Et penses que amb els teus sermons ens estovaràs? L'únic que aconsegueixes és que ens agafi més ganes de matar! Sí que em sap greu, perquè en Bu faria el combat de la seva vida, t'ho garanteixo. Escolta, Babidi, tinc el pressentiment que molt aviat te n'aniràs de dret a l'infern. Ja ho veuràs. Baruc, idiota! Adéu-siau! Bo? Bo? Ha desaparegut! Bo? Què ha representat tota aquesta comèdia? Què hi ha vingut a fer, si es pot saber? Ei, Bu, saps per què ha desaparegut, Perquè t'ha faltat velocitat, capsigrany! Què hi fas aquí, monstre Bu, com un estaquirot, Poca solta! Treu-te la son de les orelles i mou-te! Vinga, de pressa, de pressa! Babidi, escolta'm bé. Què vols? He tingut una bona idea. Que tu has tingut una bona idea? Un curt de gambals com tu, ja pots comptar. Va, digue'm, què se t'ha acudit? Doncs, Babidi, escolta'm bé. Digues el que hagis de dir i vés-te'n a empaitar aquell insolent. Ara no pots parlar. Això vol dir que no pots dir l'encanteri que em pot fer tornar la bola. He après moltes coses de tu i ara ja no et necessito per res. No et suporto. Mort d'una vegada.